La llamborda, una pedra que, col·locada entre d'altres pedres iguals, fan el terra d'un carrer o el d'una plaça. A vegades, però, aquesta pedra s'arrenca del seu lloc habitual i de cop serveix un propòsit diferent del que se li suposava. Llavors, pot ser que algú decideixi convertir un element ordinari com aquest en quelcom més important, en un símbol. Ja no serà part d'un paviment, ni tampoc un projectil. Ara, aquesta pedra significa revolta, o, per què no, terrorisme. Quan els objectes es converteixen en símbols, es poden transformar en obres d'art. L'art conceptual té únicament el valor de la idea. Aquest plàtan enganxat a la paret amb cinta americana, per exemple, es va vendre per $120.000. Quina absurditat, tu diràs. Ningú està disposat a pagar tant per una pedra, oi? Però ja no és només una pedra. Ara és la pedra de la llibertat. I quin preu li posaries tu a la llibertat? En aquest cas, l'amo d'un museu l'ha adquirit i l'exhibirà al costat d'altres obres crítiques amb l'imperialisme occidental, la violència policial o el feixisme. Ara bé, per continuar representant la llibertat, aquesta llamborda hauria de romandre dins del museu, perquè si no només seria una pedra qualsevol o una més de la pila. Així i tot, la idea de la llibertat pot significar coses diferents segons qui la miri, si és que la vol mirar. I és que quan els objectes passen a ser idees, adquireixen un poder enorme. Llavors, sempre hi ha qui les vol destruir o se'n vol aprofitar. Per això, sovint es cau en l'error de voler engabiar les idees. Però les idees no són de ningú. Les idees volen, volen, volen. I quan volen, ja no es poden atrapar. I allò que ho ha significat tot, torna a ser només una pedra, la pedra d'una plaça. Al mateix lloc on fa 4.000 anys que abracem plegats aquesta dolça incertesa.